Bé, bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes. Saludo també a les persones que ens segueixen en streaming, com ha dit la secretària general del Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge, i també des de les sales de Tortosa i Tarragona, tots sigueu molt benvinguts. En primer lloc, vull destacar que per mi doncs, és una sort i un plaer poder comptar avui en la presentació d'aquesta jornada amb la senyora Meritxell Massó, com he dit, secretària general del Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatges. Perquè això dona també una idea de la importància i de la rellevància d'aquesta jornada. Com ha dit ella, és la primera que organitza dins d'un projecte de formació de l'Oficina de Racionalització del Sector Públic, de la Direcció General de Modernització i Innovació de l'Administració. Per tant, diríem, és un projecte de formació nou i molt encaminat cap al sector públic i jo crec doncs, que feia molta falta. I per part de la Direcció General de Contractació Pública, doncs, quan se'ns va oferir participar en aquest projecte, doncs, ens hi vam sumar amb tot el nostre interès i amb ganes doncs, de que aquesta jornada sigui realment un èxit. Jo ja us dic d'entrada, i ara començaré una mica la meva exposició, però ja us dic que bé, amb la secretària general abans comentàvem que ella realment té una agenda doncs, molt, molt ocupada i per tant no ens podrà acompanyar tot el matí com ella hauria volgut, per tant doncs, excusarem la seva assistència. I jo diríem, voldria, a part d'agrair-li molt especialment que hagi fet l'esforç de venir, perquè crec doncs, que realment és important, jo primer faré una mica unes pinzellades generals de la llei per situar-nos. Com molt bé ha dit la secretària general, aquesta no és una jornada per especialistes en contractació pública, com sí com són altres jornades que hem fet i que anirem fent, perquè la nova llei és molt complexa. I això doncs, ella també ho ha dit, la nova llei és molt complexa, penseu que són més de 340 articles, que això es diu molt fàcilment, però té una enorme complexitat tècnica. És una llei que és fruit d'un projecte de llei que ha estat més d'un any en tramitació al Congrés dels Diputats, un any i mig, i per tant doncs, que ha tingut moltíssimes esmenes, més de 1.000 esmenes, tant en el Congrés, després en el Senat unes quantes menys, però vaja, és a dir, és una llei, diríem, que és fruit de moltes negociacions, de moltes esmenes, i això es nota molt en el resultat final. És a dir, és una llei molt complexa, que té incoherències, que requereix interpretacions i que, per tant, tot això doncs, ens dona doncs, feina. Els advocats, els juristes, ens donarà ocasió doncs, d'anar treballant a fons tot aquest nou text que tenim ara a punt ja de la nova llei de contractes al sector públic. Què destacaria jo de la nova llei? Abans d'entrar ja en matèria en els temes que jo crec que hem triat aquest matí, que pensem que són els que més us poden interessar. Però així, a grans trets de la nova llei, què destacaria de la llei 9/2017, de 8 de novembre, que entrarà en vigor el dia 9 de març? Destaco aquest termini, precisament, l'entrada en vigor. Per què? Doncs perquè resulta que la nova llei entra en vigor pràcticament 2 anys després que finalitzi el termini previst a les pròpies directives de contractació, que són del 2014, per dur a terme la transposició. Aquest termini va finalitzar el 18 d'abril del 2016. I, per tant, pensem que doncs la llei espanyola és una llei bàsica, pensem que entra en vigor pràcticament 2 anys després. Això vol dir que portem un retard important, i això té un impacte econòmic, perquè la llei de contractació és una llei doncs, que té realment un impacte econòmic important, no només per les administracions públiques, sinó també per les empreses, per totes les empreses que contracten amb les administracions. I per què? Doncs precisament la nova llei i les directives del 2014 precisament tenen molt present aquesta relació entre les empreses i els poders adjudicadors, les administracions públiques, perquè fan un plantejament nou en el que fins ara era el model de contractació pública que teníem vigent. Abans del 2014, amb les directives anteriors i amb la llei espanyola que tenim encara vigent fins al 9 de març, la contractació administrativa era una activitat molt important dins de l'administració perquè té un volum econòmic molt important. Pensem que estem parlant en el conjunt dels estats membres de la Unió Europea del voltant d'un 16 i un 18% del PIB,
en els estats membres, depèn dels serveis que s'incloguin dins del concepte de contractació, però estem parlant de molts diners, la contractació té un volum, una dimensió econòmica molt important, i per tant qualsevol política pública que utilitzi la contractació amb l'objectiu d'assolir fins interès públic, tindrà un impacte molt important. Si en aquests objectius hi impliquem les empreses, impliquem el teixit empresarial, realment l'impacte que això té en el creixement econòmic de la Unió Europea és molt rellevant. I això la Unió Europea ho va descobrir el 2014. I és quan fa aquest gir de dir fins al 2014 les directives només es preocupaven, diríem, de la contractació, els principis bàsics, publicitat, concurrència, transparència, i fins aquí, a partir del 2014, és quan fan el gir i quan realment contemplen la contractació pública com una política pública més, amb uns objectius, bàsicament quatre, que són els que interessen a Europa. Sobretot innovació, foment de la contractació amb la petita i mitjana empresa, sostenibilitat i responsabilitat social. I totes les directives es plantegen, les del 2014, ja fan aquest canvi, incorporen un nou concepte de contractació pública que en diuen contractació pública estratègica, perquè és aquesta nova mirada, aquesta nova perspectiva de la contractació pública enfocada a la consecució d'objectius, d'objectius d'interès general. I aquests plantejaments són els que ara incorporarà la nova llei estatal, la llei 9-2017. Clar, em direu, nosaltres a Catalunya fa molts anys que intentem incorporar clàusules socials, clàusules ambientals a la contractació pública, des dels ajuntaments, des de la Generalitat, tenim guies, tenim models, i és veritat, és a dir, això és absolutament cert. Però s'ha fet sense una planificació, sense una estratègia i sobretot sense l'ajuda del dret europeu. I aquest és el punt que canvia. És a dir, moltes vegades, amb molt bona voluntat, hem introduït clàusules socials o ambientals que després ens les han impugnat i els tribunals han considerat que la contractació pública no podia incloure determinats tipus de clàusules. Tenim aquí unes doctrines del contenciós administratiu, dels mateixos tribunals de contractes de tot arreu, de les juntes consultives, que ens deien compte amb les clàusules, han de respectar certs principis de proporcionalitat, relació amb l'objecte, etc. I aquí, diríem, és on teníem aquests límits, aquests problemes per incorporar i per fomentar més objectius estratègics. Aquí és on tenim el gran canvi, perquè ara sí que el dret europeu dona suport. Suport amb límits, tampoc és una carta blanca. És a dir, aquí també s'ha de tenir en compte l'objecte, la proporcionalitat, és a dir, una sèrie d'elements, però sí que tenim un suport. I aquest suport també tindrà fonament legal amb la nova llei, la 9-2017. Per tant, és un canvi important que ens obligarà a pensar de forma diferent la contractació pública. I vull cridar molt l'atenció sobre aquest punt perquè és realment el punt més important de la nova llei. Però la llei 9-2017 té més aspectes d'interès des del meu punt de vista que jo voldria ara repassar així molt breument, després anirem aprofundint també en cada un d'aquests aspectes. El segon aspecte molt important és la transparència. És una llei que fomenta la transparència, el control, la prevenció del frau en la contractació pública. Ens posa mecanismes, ens posa mitjans, ens defineix què és un conflicte d'interès, cosa que fins ara no teníem amb la llei actual. I per tant, aquest també és un element molt interessant. Dins del capítol de transparència, per exemple, un element molt important és la publicitat. Fins ara, com sabeu, la publicitat de les licitacions es feia a través d'anuncis que s'havien de publicar en diaris oficials, el DOE, si estàvem parlant de contractes harmonitzats d'acord amb el dret europeu, els butlletins oficials. Ara tot això canvia. La publicitat queda totalment centralitzada a través de la plataforma de contractes. En el cas de la Generalitat és la plataforma de contractació de contractes al servei públic i, per tant, aquesta és la publicitat vàlida a tots els efectes. Els efectes jurídics es compten des de la publicació dels anuncis en aquesta plataforma. Ja no cal esperar el termini de publicació en un diari oficial. No, és a dir, el còmput dels terminis és a partir de la publicació, amb efectes immediats, a partir de la publicació de la plataforma. Això és un canvi. Centralitza tota la informació. Quan les empreses
vulguin contractar amb les administracions públiques, on han de mirar? Doncs a la plataforma. Allà trobaran tota la informació. Per tant, és important, és un mecanisme, diríem, de publicitat, de transparència, que incorpora la nova llei i que jo crec que val la pena remarcar. Hi ha més elements que, si voleu, després doncs, anirem ampliant, però jo volia cridar sobretot l'atenció sobre aquest punt. Més elements, la simplificació. Un dels problemes més importants que tenim en la contractació pública, i això segurament molts de vosaltres ho sabeu, és la durada dels terminis. Actualment un procediment obert, amb publicitat, amb concurrència, etc., té una durada aproximada de 7-8 mesos, això anant bé. Si a més doncs, hi ha recursos, això es pot allargar 3 mesos més o 4, és a dir, depèn una mica doncs, de les circumstàncies. Doncs bé, amb la nova llei tenim procediments simplificats, dos concretament, a l'article 159, el procediment simplificat que és per obres fins a 2 milions i serveis i subministraments fins a 100.000 euros, que és un procediment molt més breu que ens permet, jo crec que podria permetre, anant bé, adjudicar un contracte amb un termini de 2-3 mesos, calculat així una mica a ull. Encara no l'hem fet servir, però calculat una mica la reducció de terminis i la simplificació de tràmits que comporta, doncs realment és una millora. Però és que, a més, tenim un altre procediment que en diem simplificat abreujat, perquè la llei no el bateja, no li posa cap nom, en el mateix article 159, que encara redueix més els terminis, és un procediment molt ràpid, totalment telemàtic, i que doncs, jo crec que ens permetrà donar encara molta més agilitat als procediments contractuals. Per tant, atenció a aquesta major simplificació que ens ofereix la nova llei de contractes. Això són aspectes positius que vull subratllar. Més elements, doncs, la llei impulsa clarament la contractació electrònica. I em direu, ja era hora? Doncs sí, ja era hora. En línia amb les directives europees. Per fi, diríem, i això jo crec que està bé, ens hem posat uns horitzons temporals i ens obliguem a que el dia 9 de març ha de ser possible doncs, fer tot íntegrament un procediment contractual per mitjans electrònics. Això ens ha obligat a unes previsions, tant en l'àmbit de la Generalitat com del sector públic. Hem estat posant mitjans al llarg de tot l'any 2017 a través de tramitadors electrònics, els que no teníeu tramitador, hem anat implantant el nou TEC, que jo crec que ara ja en aquest sector públic ja hem acabat la implantació aquest 2017, però a més tenim també un sobre digital que teniu a la vostra disposició, que ja està operatiu. Si el voleu utilitzar, ja s'ha acabat el pilotatge, ha funcionat molt bé. Hem tingut algunes entitats de pilotatge doncs, que realment els resultats ens han dit que són molt bons. Concretament, tenim un dels grans contractadors de la Generalitat, Infraestructures, que ha estat en aquest pilotatge i que ja l'està utilitzant i li funciona. Si funciona amb ells, jo crec que us pot funcionar molt bé a tots. Doncs el sobre digital el teniu a la vostra disposició, us podeu ja donar d'alta com a usuaris. Jo us aconsello que ho feu abans del 9 de març, perquè així doncs, teniu temps de fer proves i de veure realment com funciona, perquè el 9 de març ja serà obligatori disposar de tots aquests elements. Per tant, diríem, tot això ho teniu ja al vostre abast. Dos cosetes més que voldria destacar de la nova llei i que em semblen positives, vinculades a aquesta idea de contractació estratègica. Un és el foment de la innovació. La nova llei ens dona molts elements, molts mecanismes per fomentar la innovació. I això és molt important perquè la innovació en aquests moments és el gran motor del creixement econòmic a Europa. I la contractació pública l'hem d'enfocar a la innovació. Tenim aquí tots uns procediments nous, l'Associació per la Innovació, per exemple, és un procediment que jo crec doncs, que està cridat a tenir doncs, un protagonisme en l'àmbit de les administracions públiques, però també molts altres elements, com els tràmits de les consultes preliminars al mercat, per conèixer bé allò que ens pot oferir al mercat. Per tant, hi ha tota una sèrie d'elements que poden afavorir doncs, aquesta innovació. Perdoneu. I un segon element molt important vinculat també a la compra pública estratègica és el foment de la contractació amb la petita i mitjana empresa al qual ja m'he referit. La nova llei té elements molt importants per fomentar aquesta contractació, com són des de la divisió en lots dels contractes, com a regla general, s'admeten excepcions, però és la regla inversa la que tenim ara, és a dir, ara actualment
La regla general és que no es fan lots i quan es fan s'han de justificar. Doncs amb la nova llei tenim la regla inversa. Cal fer lots, és la regla general, cal dividir el contracte en lots i quan no fem lots és quan ho haurem de justificar. Com veieu, és un gir de 180 graus. I per tant, diríem, això afavoreix que la petita i mitjana empresa tingui més facilitats per accedir a contractes públics. La divisió en lots, per tant, amb imports més petits, afavoreix doncs, que puguin contractar més fàcilment amb les administracions. I això és important. Però un altre element molt important, i això és una demanda històrica de la petita i mitjana empresa, és la possibilitat que, si es preveuen els plecs, les administracions, i vosaltres també en formeu part, puguin pagar directament als subcontractistes. I per tant, diríem, ja no hauran d'esperar que el contractista principal els hi faci el pagament, que això generava doncs, problemes, retards, etc., sinó que hi ha aquesta possibilitat de pagament directe. I jo crec que això doncs, val la pena remarcar-ho i és un element molt important i demanat, com us dic, llargament i durant molts anys per la petita i mitjana empresa. I finalment, i ara aquí que ja introdueixo un element que us afecta molt directament a vosaltres i que l'explicaré amb més detall, és que la nova llei introdueix una major homogeneïtat en els règims contractuals de tots els poders adjudicadors sotmesos a la llei de contracte. I això què vol dir? Doncs això vol dir que, com fins ara teníem diferents nivells d'aplicació de la llei en funció de si érem administracions públiques territorials o de si érem poders adjudicadors administració pública, i aquí hi ha un gran ventall d'entitats del sector públic que estarien dins d'aquesta categoria, o poders adjudicadors no administració pública, que és un altre ventall, ara entrarem en detall en les categories d'entitats del sector públic, i després teníem els poders no adjudicadors segons el dret europeu, i això ens permetia establir diferents nivells de subjecció a la llei, amb més o menys flexibilitat, doncs això canvia. I sobretot canvia per les entitats del sector públic que són administració pública i no administració pública. Aquí és on realment tenim el canvi, perquè la llei el que fa és homogeneïtzar aquest règim contractual, de manera que subjecta més a la llei, als procediments de la llei, tot el ventall d'entitats del sector públic. I aquí és on jo voldria detenir-me i ampliar i explicar doncs, amb tot detall, perquè aquest crec que sí que és un aspecte de la nova llei que us interessa molt especialment. I, per tant, el voldria abordar doncs, amb totes les conseqüències, feta una mica l'explicació més general. Ara entrarem una mica doncs, ja en matèria. Sí. Doncs, moltes gràcies. Seguirem doncs, amb el tema que jo crec que realment és l'objecte de la meva ponència i que jo l'he titulat especialment àmbit d'aplicació de la nova llei, perquè jo crec que aquí doncs, sí que hem d'entrar una mica ja més en matèria. Per què diem que hi ha aquest canvi, aquesta major homogeneïtat en el règim contractual de la llei? Bé, pels que no sou especialistes en contractació, m'han dit que avui doncs, hi ha, diríem, persones diríem, que sí, que són experts en contractació, però també hi ha doncs, persones del sector públic doncs, que potser doncs, no tenen tant per la mà els temes de la contractació pública. Doncs, si sabeu, amb la llei actual, fins ara, teníem tres nivells de subjecció. D'una banda, tenim tot en l'àmbit subjectiu de la llei, tenim doncs, tota una sèrie d'entitats subjectes a la llei. Voldria aquí fer un incís. Les directives no ens parlen mai de categories, no ens diuen administracions territorials, entitats de dret públic, organismes autònoms, no. Les directives europees tenen un concepte de poder adjudicador, administració pública i no administració pública. I és la llei espanyola la que en lloc de introduir aquesta definició, en lloc de reproduir aquest concepte de poder adjudicador, el que fa és adaptar-lo a les nostres categories. I per tant el que fa és intentar doncs aquest concepte, traduir-lo amb les categories que tenim nosaltres. Doncs, com deia, la llei actual distingeix tres nivells de subjecció. Un, les administracions territorials que estan subjectes 100% a la llei de contractes del sector públic. I, per tant, aquí no hi ha problema. Al segon nivell tindríem una sèrie d'entitats del sector públic que actualment, amb el règim actual, ara explicarem el nou,
tenen d'una banda els contractes harmonitzats, és a dir, per sobre de determinats imports que tenen transcendència pel dret europeu, aquests contractes que en diem harmonitzats, aquests es regeixen pels procediments de la llei de contractes, però en canvi pels contractes no harmonitzats, és a dir, per sota d'aquests llindars, diríem que pel dret europeu doncs, no són rellevants, per sota d'aquests llindars tenen la possibilitat de tenir el que en diem instruccions internes. Val? I en aquestes instruccions internes de contractació que han de complir uns requisits, publicitat, concurrència, transparència, per tant, doncs, complint aquests requisits, poden tenir procediments propis. I finalment tenim un altre grup d'entitats, les del tercer nivell, doncs, que tenen instruccions per tota la seva contractació, instruccions pròpies, que per tant, diríem, pràcticament no se subjecten a les disposicions de la llei. Aquí és on tenim realment el canvi. Amb la nova llei, com he dit, s'homogenitza el règim jurídic contractual de les administracions territorials, que continuen subjectes, evidentment, 100% a la llei de contractes, i en canvi, en tot el que en diem poders adjudicadors, no administracions públiques, en aquí els hi ve el gran canvi. Doncs perquè actualment, diríem, el que estableix la nova llei, a l'article 318, i que ja ho avança el preàmbul de la llei, és que ja no tindran la possibilitat de tenir aquestes instruccions internes. I per tant, el seu règim contractual queda modificat. D'una banda, després si voleu entrem més en detall en quins són aquests poders adjudicadors no administració pública, perquè jo crec que aquí és on tindrem una mica els problemes de concepte, però ho deixo per després. Primer anem al règim contractual. Quin serà aquest règim contractual? Els que fins ara eren segon nivell, repeteixo. Doncs ens diu l'article 318 que tindran pràcticament una subjecció, jo diria, quasi íntegra a la llei de contractes. Els harmonitzats seguiran com ara, és a dir, subjecció als procediments de la llei. I en els no harmonitzats tenen dues opcions. Adjudicació directa per aquells contractes que tinguin un import inferior a 40.000 euros o bé, en el cas d'obres, o bé a 15.000 euros en el cas de serveis i subministraments. Per tant, adjudicació directa pels contractes de petit import. Pels contractes superiors a 40.000 obres i 15.000 serveis i subministraments i fins als llindars dels harmonitzats, el que ens diu la llei és que hauran d'utilitzar qualsevol dels procediments previstos a la pròpia llei de contractes del sector públic. És a dir, ja no tindran aquelles instruccions internes amb procediments propis, sinó que hauran d'aplicar qualsevol dels procediments previstos a la llei. Quins són aquests procediments? Doncs bé, tenim el procediment obert, tenim el restringit, tenim els procediments amb negociació, per exemple, el diàleg competitiu, també tenen els acords marcs, és a dir, tenen tota una varietat de procediments. Ara bé, ens diu la llei, en el cas dels procediments negociats sense publicitat de l'article 168, només els podran utilitzar en els casos previstos en la llei. Per tant, aquí no es podran utilitzar, diríem, àmpliament, sinó únicament en aquells casos i amb aquells requisits previstos en la llei. En la resta de casos, sí que és veritat que la llei ens dona una certa flexibilitat. Per exemple, en el cas del procediment obert, com he dit, ara tenim procediments simplificats. El procediment simplificat de l'article 159 o aquest simplificat abreujat que comentava. Doncs bé, aquests procediments estan sotmesos a uns requisits aplicables, evidentment, a les administracions territorials. Interpretem que, segons diu literalment la llei, aquí diríem les entitats del sector públic, que són entitats del sector públic, no administració pública, aquí tindrien una mica més de marge per aplicar aquests procediments, perquè no, la llei almenys no estableix que hagin de complir també aquests requisits. Val? Però diríem, han d'utilitzar els procediments de la llei amb més flexibilitat, llevat, resumint una mica el que he dit, llevat dels supòsits del procediment negociat que sí que queden estrictament sotmesos al que estableix l'article 168. Però és clar, això és un canvi molt important, un canvi doncs, realment que té una rellevància i que pot afectar doncs, moltes de les entitats que esteu aquí, en el vostre règim contractual.
Però, a més, anem a la part d'efectes i extinció. I aquí també hi ha algun petit canvi, perquè en els efectes i extinció, en principi, s'aplica el dret privat, com ara, però hi ha unes excepcions. Hi ha tota una sèrie d'articles de la llei que són d'aplicació obligatòria. Són articles vinculats al que en diem contractació pública estratègica, que és el que he explicat al principi. La contractació pública estratègica, com per exemple totes les obligacions en matèria mediambiental, social o laboral que són de compliment obligatori. També són obligatoris els articles relatius a les condicions especials d'execució dels contractes, aquests també. Els articles relatius a la cessió i a la subcontractació també són obligatoris, tot el que fa referència a petita i mitjana empresa. Les modificacions. Aquí també tenen una regla específica, nova, en els contractes superiors a 6 milions i quan les modificacions siguin superiors al 20% del preu del contracte, caldrà demanar dictamen a la Comissió Jurídica Assessora. Per tant, això també és un canvi, una novetat. Per tant, i en les condicions de pagament també hi ha uns articles que són d'aplicació obligatòria. Per tant, és a dir, aquesta flexibilitat que tenen ara doncs es veu en part restringida també en la fase d'execució contractual. Per tant, diríem, ull a aquesta major homogeneïtat dels règims contractuals que introdueix la nova llei. I després ens queden un grup d'entitats que en diem poders no adjudicadors, que la llei en diu poders no adjudicadors, que ara veurem qui són. Són entitats que tenen naturalesa industrial o mercantil i que no s'han creat per una finalitat d'interès públic. N'hi ha molt poquetes d'aquestes entitats, per tant, això tindrà una aplicació molt residual. En l'àmbit estatal, per exemple, a mi una entitat que em ve al cap és Tracsa, que compleixi els requisits d'aquest article. En aquest cas, aquestes entitats es regulen a l'article 321, el seu règim contractual, i aquí sí que es permet que puguin tenir unes instruccions internes de contractació pels seus contractes que han de complir una sèrie de principis: publicitat, transparència, concurrència, confidencialitat, igualtat i no discriminació. Però només per aquest tipus d'entitats, que ja us dic, és molt, molt residual. Però a més, la llei també els ofereix una alternativa, és a dir, si no volen tenir instruccions internes, doncs també en els contractes fins a 40.000 per obres i 15.000 serveis i subministraments, doncs podran fer adjudicació directa i els d'import superior poden utilitzar un procediment simplificat que està regulat a la pròpia llei. És un procediment molt simplificat, amb un anunci al perfil del contractat, un termini molt curt de presentació d'ofertes, amb un mínim de 10 dies, i per tant, diríem, doncs, un termini molt curt. El que sí que ens diu la llei és que l'adjudicació, i això és important, s'ha de fer a la millor oferta d'acord amb els criteris de l'article 145. L'article 145 és el que regula els criteris d'adjudicació per tots els procediments contractuals i són els nous criteris vinculats al concepte de contractació pública estratègica. Són uns nous conceptes que el que fan és vincular fins ara, quan en la llei actual, amb la llei que tenim encara vigent, fins al 9 de març, l'adjudicació de contractes ens diu que es fa a l'oferta econòmicament més avantatjosa. I per tant el criteri econòmic és molt important, és diríem l'element sobre el qual pivota tota l'adjudicació contractual. En canvi la nova llei, a l'article 145, ens dona un criteri totalment diferent. Ens diu que l'adjudicació de contractes s'ha de fer tenint en compte aquella proposició que ofereixi una millor relació preu-qualitat. Això és una altra cosa, ens obliga a valorar la qualitat. No en tenim prou amb el preu, hem de buscar el millor equilibri preu-qualitat. Això és un concepte diferent que ens obligarà a utilitzar fórmules diferents i ens obligarà doncs, a valorar, mirar criteris d'adjudicació i subcriteris diferents que tinguin en compte la qualitat. Per ajudar una mica a diríem, aplicar tots aquests criteris de la nova llei, a Catalunya ja ens vam avançar, hem anat ja treballant al llarg d'aquest any 2017, preveient doncs, una mica doncs, tot el que ens venia del dret europeu, aquests conceptes de contractació pública estratègica, compra pública estratègica i totes les oportunitats lligades a aquests nous conceptes.
i hem desenvolupat una fórmula nova que la podeu descarregar a la nostra pàgina web. Tenim un informe amb una fórmula recomanada que intenta aconseguir un millor equilibri preu-qualitat. No em feu explicar la fórmula perquè és una equació i és matemàtica i jo no és la meva especialitat. Jo soc de dret, jo soc de lletres, per tant no em feu explicar la fórmula, però sí que la teniu al vostre abast i qualsevol dubte o problema o aclariment que vulgueu podeu trucar a la direcció general, se us atendrà, se us explicarà. Hi ha una unitat, hi ha una àrea econòmica especialitzada i que per tant us pot atendre doncs, tots els vostres dubtes. Val? I també per aplicar diríem, aquests criteris de compra pública estratègica hem elaborat un codi de contractació socialment responsable, models amb recomanacions de clàusules socials, d'igualtat, ambientals, lingüístiques, és a dir, és un codi realment molt ampli que recull guies i models anteriors de la Junta Consultiva o d'altres entitats, les hem unificat totes amb un codi i també el teniu a la vostra disposició a la pàgina web de la Direcció General. Per tant, jo crec que amb aquests instruments doncs ja podem començar a fer el camí amb una certa seguretat i amb garanties. Val? Per tant, ull doncs, aquests nous criteris d'adjudicació que tenim a l'article 145. I entrem una mica al que jo deia jo a les tipologies, a les categories dels ens, perquè aquí és diríem, on la cosa es complica més i segurament, ara ja us he explicat els diferents règims contractuals i ara bé diríem les categories, perquè aneu pensant vosaltres on esteu, estic al nivell 1, estic al nivell 2 o una mica doncs, en quin d'aquests àmbits estic. Ja us dic que entre l'1 i el 2 hi ha molt poques diferències. Pràcticament és aplicació de la llei amb el matís que en la fase d'execució doncs, hi ha més o menys llibertat i més o menys subjecció doncs, a determinats articles. Nivell 1, evidentment, és clar, administracions públiques, com fins ara, aquí sí que no hi ha cap dubte, evidentment l'Administració General de l'Estat, comunitats autònomes, ens locals, aquí no hi ha cap problema, organismes autònoms, també els tenim doncs, en aquest nivell de subjecció íntegra a la llei, les universitats públiques, també les tenim en aquest nivell, les diputacions forals, basques, no és el nostre cas, per tant, diríem, doncs, també estan aquí citades, entitats gestores de la seguretat social també estarien dins d'aquest nivell i les autoritats independents, el CAC i altres autoritats independents que depenen del Parlament, doncs també les tindríem en aquest nivell de subjecció màxim. Ara bé, consorcis, doncs també, la llei ens diu que si compleixen determinats requisits, bàsicament que estiguin, que formin part del sistema europeu de comptes, doncs també estaran en aquest nivell 1. I altres entitats que també estiguin incloses en entitats de dret públic. Clar, la llei ens parla de les entitats públiques empresarials, de la llei 40-2015, que és la tipologia estatal. És la tipologia estatal. Clar, en el cas de la Generalitat, doncs, segurament no complirem aquesta tipologia, però aquelles entitats de dret públic doncs, que tinguin un règim jurídic similar a les entitats públiques empresarials de la llei 40-2015 i que estiguin incloses en el sistema europeu de comptes, doncs, també estaran dins d'aquest nivell màxim de subjecció de la llei. Quins són els poders adjudicadors no administració pública? Les que no queden en el nivell màxim, sinó en aquest segon nivell, però que és d'aplicació gairebé íntegra de la llei i que fins ara doncs, tenien unes instruccions internes i que ara ja no les podran tenir. Doncs aquí tenim una sèrie d'entitats, doncs, per exemple, les entitats creades per satisfer un interès públic que no tinguin caràcter industrial o mercantil i que estiguin participades en més del 50% del seu capital per administracions, entitats de la categoria A, ens diu la llei, és a dir, administracions territorials o entitats, organismes autònoms o altres entitats, diríem, de subjecció del nivell 1 de la llei. Val? I, per tant, aquí doncs, tenim un gran grup d'entitats que fins ara no tenien aquesta subjecció a la llei i que ara doncs, la tindran. I sobretot hi ha un element important a tenir en compte, que no es financin majoritàriament amb ingressos de mercat. Clar, diríem, en aquest cas doncs, caldrà estudiar en cada entitat si el seu finançament prové majoritàriament amb ingressos de mercat o no. I per tant aquest serà un element a estudiar i a tenir en compte.
Com veieu, la categorització que ens fa la llei doncs, no és gaire clara. Després tenim un altre grup, també doncs, una mica complicat, que són les fundacions públiques. Per què? Doncs perquè la llei amb caràcter bàsic reprodueix el concepte de fundació pública que hi ha a la llei 40-2015 i que no és el mateix que tenim a Catalunya. Tenim la llei de mesures, la llei 5-2017, que estableix doncs, uns requisits diferents. I per tant s'haurà de veure doncs, en quins casos, haurem de veure fundació per fundació, en quins casos es compleixen els requisits i per tant haurà d'estar doncs, en aquest nivell d'aplicació semi-íntegra, per dir-ho així, de la llei de contractes o en quins casos doncs, quedarà en el nivell de poder públic no adjudicador. És a dir, tot això s'ha de valorar. Com veieu, no és una tasca fàcil. Hem creat un grup de treball en el qual hi ha la intervenció general, hi ha, evidentment, la Direcció General de Modernització i Racionalització de l'Administració, hi ha també doncs, la Direcció General de Contractació, hi ha el Gabinet Jurídic, és a dir, és un grup de treball que doncs, estem estudiant i valorant, mirant les diferents llistes que tenim, doncs, en cada cas qui compleix determinats requisits per poder saber doncs, en quin grup el tenim. No és una tasca senzilla. Ens hem donat un termini i, per tant, doncs, anem treballant en aquesta línia. Però jo crec que us he donat ja algunes pistes pels que sou del sector públic perquè aneu reflexionant, aneu pensant en el canvi doncs, que se us aplicarà. També voldria comentar una qüestió sobre aquest tema. Abans que em feu la pregunta ja m'avanço. És veritat que amb tot aquest tema de les instruccions hi ha una disposició transitòria, crec que és la cinquena, que estableix que es dona un termini, crec que diu de 3 mesos, per adaptar les instruccions del sector públic al que disposa la llei. Però diu sempre que no contradiguin el que estableixen els articles 318 i 321. La interpretació que en fem des de la Direcció General és que aquest termini de 3 mesos només juga per aquelles entitats que la nova llei, la llei 9-2017, reconeix que poden tenir instruccions, és a dir, els poders, aquelles entitats del sector públic que no són poder adjudicador, les que es regeixen per l'article 321, que preveu expressament que poden tenir instruccions. Ara bé, les entitats que es regeixen pel 318, és a dir, poders públics, no administració pública, que la llei no preveu en cap cas que puguin tenir instruccions internes, doncs entenem que no tenen instruccions i, per tant, no tindran aquest termini d'adaptació. Aquesta és la interpretació que fem. En la mesura que la llei no esmenta un règim jurídic diferent, doncs no tindran, a partir del 9 de març, doncs ja no podran aplicar les seves instruccions internes i, per tant, hauran d'aplicar els procediments de la llei. Bé, jo crec que per la meva part, aquests eren temes que em semblaven prou transcendents, prou importants per comentar-los, per dedicar-los una mica més de temps i que segurament doncs, us faran reflexionar bastant doncs, sobre els canvis que haureu d'introduir en el vostre, règim contractual. Diríem, jo crec que ara ja començaria amb la propera ponència, però jo no sé si obrir ara un torn de preguntes o ho fem al final, com vulgueu. Ho deixem pel final. Doncs passem ara a la propera ponència.